Som l'associació Introart dels artesans d'Osona. Ens vam crear l'any 2007, tot i que a Osona sí que és veritat que hi ha una tradició d'associacions artesanes. El que passa que mai potser s'havia creat una associació multisectorial. Hi havia hagut associacions d'artesans, per exemple, ceramista, però sí que és veritat que a Osona en tenim tradició. La idea de bon primer és que sigui una associació a nivell d'Osona, però sí que és veritat que ens obrirem segurament per la necessitat i per la vinculació que hem tingut sempre cap al Ripollès. Nosaltres som una associació multisectorial i la vam crear així perquè el que ens interessa és l'artesania de territori, en aquest cas d'Osona, ja us dic que més endavant potser també Ripollès, però ens interessa l'artesania professional. I aquí a Osona tenim molt bons professionals, però que treballen diferents branques dels oficis artesans. És a dir, tenim des de cistelleria fins a cuir, fins a cartró, ceramistes, evidentment. I som una associació oberta. L'únic que això sí, només els professionals, és a dir, gent que treballa professionalment en el món de l'artesania, tot i que tots tenim clar que no tots ho podem fer. Llavors hi ha gent que comparteix l'artesania, el seu taller, amb altres feines com pot ser la docència, per exemple, també dintre d'aquest àmbit de les arts plàstiques. Quins objectius tenim a l'associació Introart? Bàsicament reforçar i promoure tot és el producte autòcton de la comarca. A nosaltres el que ens interessa és donar a conèixer l'artesania d'Osona, és a dir, marquem molt el que és territori, perquè sí que és veritat que creiem que el territori ens modela i el territori ha fet que els professionals d'aquí tinguem una empremta molt concreta. El que volem també difondre els oficis, perquè encara que nosaltres com a artesans tenim molt clar el que és l'artesania i els oficis que hi ha, sí que és veritat que la ciutadania va com bastant perduda del que és artesania i dels oficis que hi ha. Moltes vegades barregen artesania amb manualitats, o a vegades no tenen molt clar si, per exemple, escultura o pintura és art o és artesania, i després nosaltres, doncs això, intentar difondre el tema dels oficis. Evidentment, també organitzar esdeveniments artesanals, i això què vol dir? Que tant podem organitzar o coorganitzar fires, com podem organitzar taules rodones, és a dir, tot allò que doni a conèixer l'artesania, ja sigui com una vessant més didàctica o també una vessant totalment comercial i totalment de promoció econòmica. I evidentment el que ens interessa més, i ara estem treballant, perquè el que creiem és amb la nova artesania que en diem, o l'artesania contemporània, i el que estem fent són noves propostes. I també entra dintre dels objectius. Us poso un exemple del que estem treballant ara, que és el tema de performance artesanes. Per què una nova proposta en aquest cas? I també un objectiu. Perquè això que dèiem de difondre i donar a conèixer l'artesania, per nosaltres, o nosaltres creiem que és important, que la gent no vegi l'artesania com aquella cosa encarcarada d'aquella gent que fa un ofici o taller, que també és veritat, que hi ha una part d'això, sinó que nosaltres també formem part del segle XXI. I després aquest any organitzem el primer concurs de performance artesanes, que el que volem és això, oferir al públic, demostrar al públic tant a nivell pedagògic com a nivell artístic del que som capaços de fer. I bàsicament seria això. De fet, des dels inicis de l'associació sempre hem tingut el suport de les institucions a nivell de comarca, tant Consell Comarcal com diferents ajuntaments, sobretot l'Ajuntament de Manlleu i l'Ajuntament de Vic, també l'Ajuntament de Torelló, amb coses puntuals. Per tant, en les nostres línies de treball sempre hi ha col·laboracions amb aquests estaments, o ajuntaments, o Consell Comarcal.